Tenim nova web a Gremicat. Hem actualitzat la imatge corporativa a la web. També hem prioritzat els temes importants per als nostres clients, els nostres serveis, temes destacats de l'any, actualitzacions del mes, vídeos, jornades de Gremicat. Per a Gremicat és molt important un canal de comunicació amb els nostres clients que ha de ser la pàgina web. Per això us aconsellem tindre el vostre escriptori de l'ordenador i també al mòbil la web de Gremicat per estar al dia de les novetats que puguin afectar a la vostra empresa. Qui forma part ja de la família de Gremicat, ens agradaria que ens donguéssiu la vostra opinió de la nostra pàgina web nova amb una ressenya. Qui encara no forma part de Gremicat, esperem el vostre formulari per posar-nos en contacte. Mireu, seguiu i utilitzeu la web Gremicat.